La Selva del Camp se suma a la petició d'un judici just i imparcial per als líders independentistes que seran jutjats a partir d'aquest dimarts al Tribunal Suprem pels actes de l'1 d'octubre. Jordi Vinyals, alcalde de la Selva, va participar en l'acte reivindicatiu organitzat per l'Associació Catalana de Municipis i l'Ajuntament de Barcelona per demanar diàleg amb el govern espanyol i per reclamar el respecte als drets i llibertats fonamentals. Sota el lema Llibertat, Justícia i Democràcia, el Saló de Cent del Consistori barceloní es va omplir amb alcaldes i alcaldesses de més de 400 municipis catalans de diverses formacions polítiques. L'acte va incloure la lectura d'un manifest conjunt on un miler de batlles independentistes, socialistes i dels comuns reclamen un judici just i l'alliberament dels presos mentre són jutjats. En representació dels familiars dels presos i dels polítics exiliats, la parella de Joaquim Forn va demanar unitat de tots els partidaris de la democràcia. Avui el món local, d'una forma transversal, ha volgut fer una aposta pel diàleg, ha volgut fer una aposta per trobar el mínim comú denominador que ens uneix a tots, i aquesta força de la unitat de saber trobar el mínim comú denominador és el que avui hem volgut dir alt i clar, que estem al costat de la gent que està a la presó, dels represaliats en general, a l'exili i dels seus familiars. Aquest no és un acte independentista. Aquest és un acte que defensa els drets i les llibertats fonamentals que ens han d'unir a tots nosaltres més enllà de les nostres diferències polítiques, perquè és la democràcia la que està en joc. La petició a Pedro Sánchez de retorn al diàleg com a única manera de fer política va ser una altra de les proclames de l'acte.